Molt bona nit a totes i a tots. Ens trobem ara al darrer acte de la Festa Major, l'acte en què tanquem aquests dies de celebració i en què deixem ben lligat un dels elements primordials perquè l'any que ve puguem tornar a gaudir d'una bona Festa Major, la presa de possessió dels nous pabordes i pabordesses. En aquest acte sempre es barregen emocions molt diverses i una mica contraposades fins i tot. D'una banda, els pabordes 2019, avui tanquen un cercle que ha durat un any just. Molt probablement ells tindran des d'ara i durant uns dies un sentiment de certa nostàlgia, després d'uns mesos de feina que ha anat guanyant en intensitat fins a arribar avui aquí i a l'esclat final que ha estat la celebració de la festa. Per altra banda, els pabordes i pabordesses de 2020 avui comencen oficialment el seu encàrrec. Els seus sentiments, de ben segur, estan predominats per la il·lusió. Personalment, he viscut les dues situacions, tant aquesta quan comences com aquesta quan acabes. I ara, amb la distància, us puc dir que totes dues situacions són úniques. Gaudiu el moment, ara i sempre. Ara sí, vull agrair, però perquè més no podria dir, només dir els noms i dir moltes gràcies a la Judit, al Ricardo, al Josep, la Gemma, al Llorenç, la Montse i l'Anna. Gràcies. Moltes gràcies. Amb la ciutat i amb la Festa Major. Gràcies per regalar-nos el vostre temps. Gràcies per regalar-nos les vostres idees. Gràcies per regalar-nos el vostre esforç. I gràcies també a les vostres famílies. Crec que no ens les hem de deixar. Ahir ja vam tenir un moment, però les vostres famílies han estat allà, també ho han viscut, i a més, gràcies famílies per entendre-ho i per donar-nos suport en tot moment. Una bona. Ser pabordo, ser pabordo o pabordessa no és una tasca senzilla i potser a vegades pot semblar que no tingui compensa. Entenc. Desitjo que acabeu aquesta Festa Major pensant que tot l'esforç ha valgut la pena, perquè us asseguro que la vostra feina té un valor incalculable i en nom de la ciutat, ara ja no en mi mateixa, sinó en nom de tota la ciutat i de tots els vilanovins i vilanovines, us en dono també les gràcies. Hem viscut, si podeu veure. Hem viscut una Festa Major magnífica. Ara us heu guanyat un merescut descans. Espero que guardeu molts bons records d'aquesta Festa Major que per vosaltres ja serà per sempre especial. Però també, quan uns marxen, donem la benvinguda als pabordes i pabordesses entrants. Enric, Marta, Glòria, Mercè, Panxi, Neus, és que m'han posat Maria Francesca i no em surt, eh? Panxi, Neus i Xavi. Teniu un encàrrec molt important. Els pabordes representeu la responsabilitat de la societat civil en l'organització de la festa gran de la ciutat, la festa dels vilanovins i les vilanovines, de totes les edats, de tots els barris, de tots els orígens i de tota ideologia. Com a pabordes,
Assumiu la responsabilitat de treballar per la col·lectivitat desinteressadament, per organitzar una festa major que mantingui l'esperit de convivència ciutadana i que alhora fomenti el sentiment de pertinença a la nostra ciutat, a la nostra tradició, a la nostra cultura i al nostre país. Us desitgem molta sort, que mantingueu la il·lusió d'ara de l'inici, que tingueu sempre les forces necessàries, que trobeu la imaginació i la inspiració que us ajudin a gaudir al màxim d'aquesta experiència. No esteu sols i no esteu soles en aquest encàrrec. Ho heu de tenir ben present. D'una banda, us ho confirmaran els pauordes i les pauordesses sortints. Hi ha una gran implicació de les entitats, empreses, de moltes persones i estimen la festa i que hi participen. I tindreu a tota l'administració i sobretot a tota la regidoria de cultura, que també cal donar-los l'agraïment, perquè sempre diem que és el pauorde afegit i ho són, perquè tot moment anireu acompanyats. També tindreu doncs els consells d'aquests predecessors, no només ells i molts d'altres que conformen aquesta confraria de pauordes. Escolteu la seva experiència, segur que us serà de gran ajuda. I també, com ja us he dit, ens tindreu al costat en tot moment. Ara sí, jo passaré la paraula als que surten, que parlaran en primer terme i ens dirigiran doncs els seus sentiments, pensaments i tot el que ens vulguin dir. Endavant. Però, bueno, com que és un moment d'emocions i potser encara tinc el cap serè, ho llegiré jo, però va per ell. Ho faré gairebé a vista, no m'ho he preparat gens. Bona nit a totes i tots. Fa un any ens trobàvem aquí per ser anomenats pauordes. Com passa el temps? Ha estat un any ple d'emocions i de vivències tant personals com col·lectives que ens ha canviat una mica a totes i a tots. Hem après moltíssimes coses que potser no sabíem. Hem compartit moments de tot, moments d'incertesa, d'alegria, d'emocions contingudes. Aquesta experiència ha estat única i irrepetible i així us la volem explicar. Avui és un dia de comiat d'aquell encàrrec que ens va fer la ciutat fa un any i que avui us traspassem a vosaltres, pauordesses i pauordes del 2020. En aquest any hem conegut persones extraordinàries que no anomenarem per no deixar-nos a ningú. Hem vist com funciona el nostre teixit associatiu, sorprenent en alguns casos. Hem treballat colze a colze amb l'Ajuntament i amb els seus tècnics i amb els seus tècnics. I una llarga llista de coses, però sobretot hem passat de ser un grup de persones amb il·lusió a ser una petita família i, per què no dir-ho, un veritable equip. Avui és un dia d'agraïments per part nostra a les alcaldesses. N'hem tingut dues. Gràcies, Neus, i gràcies, Olga. A la regidora de Cultura, aquí només n'hem tingut una. Gràcies, Adelaida. Els tècnics que tanta feina fan sense que es vegi. Els pauordes i pauordesses d'altres anys, pel seu suport i consells, a totes les associacions i gent que treballa cada dia al llarg dels anys per donar a la ciutat la seva riquesa cultural. Tenim un tresor en això, no el malbaratem. A tots els col·laboradors que ens han ajudat per fer la festa major que hagi estat la que ha estat. Periodistes, voluntaris per les aigües, Roger, quin gran cartell. I molt, però molt especialment, volem tenir un enorme agraïment i reconeixement per les nostres famílies, que durant un any han suportat les nostres absències, que han compartit amb nosaltres la feina,
que han treballat de valent per arribar on no arribàvem nosaltres, que han invertit molt del seu temps en fer que aquesta festa major fos possible. Sense vosaltres no hagués estat possible. Moltes, moltes, moltíssimes gràcies. I finalment, només demanar-vos, als nous pagordes i pagordeses, la Festa Major és una gran festa de la ciutat. Treballeu pels ciutadans i ciutadanes. Gaudiu d'aquest any i asseguriu els moments que viureu. Però sobretot, feu la festa gran. I com no podia ser d'una altra manera, acabarem com vam començar. No, no rieu, que us diem en seriosament. Perquè ja el Gimón i jo he parlat molt tota la festa major. Ara farem la pregària, després us passarem, com que una imatge val més que mil paraules, us passarem el making of de com és una festa major. A veure si us agrada, ho hem fet amb il·lusió, aviam si us agrada. Doncs començarem resant, si de cas, la pregària de la Mare de les Neus. Diguem tots junts, Mare de Déu de les Neus, d'aquesta vila patrona, et volem agrair de tot cor, perquè l'experiència ha estat bona. Hi ha hagut aigua de condó, una gran diada castellera, i encara que ha fet molta calor, als altres hi ha anat força penya. Verge blanca de la vila, que has il·luminat la foscor i has guiat la certa vila, preguem que el proper any sigui millor. Visca la Festa Major! Visca! Entre tu i els altres, sé bé què sents, dus a dins la mateixa guerra. Tothom busca un trosset de terra i casa nostra és un tros de temps, sé bé què sents. Espanta, vine aquí, tinc un circ de cançons fins a l'alba. Quan et plogui a dins, vine a casa, tanca els ulls si no veus. Les estrelles són fars a l'horitzó. Jo sempre les he vist en els teus ulls. Dus a dins, inquieta i viva, la crida dels esculls d'una terra llunyana, somnis enllà. Quan de nit, nues i plenes de cançons, vinguin a buscar-te des del mar les sirenes del viatge,
no ho dubtis i emprèn el vol. Aquí tens el meu desig. Camina, camina lluny, camina com qui vol saber-ho tot, camina fins a trencar-te, camina. Si la nit t'espanta, lluny, una cançó et torni a casa. Que quan s'enamorin de tu, no pretenguin tenir-te, només acompanyar-te. Que la vida no sigui només un llit amable, un passeig dolç. Que les coses que esperes no siguin com esperes quan les visquis. Que tinguis l'alegria dels dies clars. Que els matins et despertin sense precipicis. Que estimis molt algú sense que el necessitis i no deixis que les ferides s'endureixin al cor, que no reposin el pou de l'ànima. Recorda, si plou dins teu, que caminar cura les ferides, que viure, viure no és estar vius, viure és l'actitud d'omplir la vida. La vida, allò que passa quan tu rius. Espanta, vinc aquí, tinc un cinc de cançons fins a l'alba. Quan et plogui a dir, vinc a casa, tanca els ulls, si no veus. Benvolguts i benvolgudes, autoritats, pabordes, família i amics. Us volem agrair que ens acompanyeu a la nostra presa de procuració. Primer de tot, volem felicitar els pabordes sortints per la tasca realitzada durant tot l'any, que sens dubte ens farà de bon camí a seguir la nostra futura pabordia, així com també esperem el suport i ajut dels tècnics de cultura que treballen sempre en l'anonimat. Tenir l'oportunitat de portar el nostre granet de sorra és per nosaltres una il·lusió de tota la vida. Ens estimula poder formar part d'una gran família que estima Vilanova i la Geltrú. I no ens manquen ganes, empenta i alegria per fer d'aquesta festa tan nostra una festivitat un any més especial. Som un grup divers i plural,
Des del primer moment, les ganes de treballar, amb molt bones idees i les experiències viscudes han fet que esdevinguem un equip fort, el qual ens fa pensar que de la festa major del 2020 se'ns parlarà. Per bé, esperem. Gràcies per confiar en nosaltres, un cop més en aquesta memorable tasca. Desitgem estar a l'alçada, igual que han estat cadascun dels diferents pavordes que han fet de la festa major de Vilanova i la Geltrú. Una festa única amb cada any celebrada i que ens acompanyeu tots i totes, tal i com ho heu fet avui, al llarg del nostre any de pavordia. Moltes gràcies, visca Vilanova i la Geltrú i visca la festa major. Doncs ara sí que hem arribat al final. Ara ja amb la presa de procuració dels pavorders i pavordesses 2020 i el comiat
dels Pabordes i Pabordesses 2019, doncs hem arribat al darrer acte, un acte que vam canviar del Saló de Plens perquè es feia petit i aquest entorn és immillorable, però es nota que Vilanova és festa i que la festa és viva, perquè mireu com està aquest jardí, que és increïble. Moltes gràcies a totes i a tots per acompanyar-nos. Això fa aquest acte viu i això fa que la festa major i la comunitat estigui viva. Gràcies altra vegada. I us convido a escoltar la marxa de Pabordes i a prendre una copeta de cava perquè Vilanova també és això, celebració. Gràcies a tots i a tots. Visca Vilanova i visca la festa major! Thank you.